Aquest és el meu darrer ple com a paincap de Cervera. Per aquest motiu voldria dirigir-vos a les cerverines i cerverins unes paraules de comiat. Deixo la paeria de Cervera amb profunda gratitud. Gràcies en primer lloc a totes les cerverines i cerverins que m'han donat suport aquests anys amb els seus vots. I gràcies als que encara que no m'hagin votat han respectat la nostra feina i fins i tot han donat suport a alguns dels projectes que hem portat a terme. Gràcies als regidors que he tingut a govern en aquests 8 anys, al Toni Oriol, a l'Alvira Costa, al Marc Olgado, a la Rosa Santana, al Jaume Carcassona, al Raimon Fuster, al Marc Llorenç, a l'Ainhoa Barrionuevo, al Jaume Rosic, al Joan Prat, al Josep Ortiz, l'Antonio Delgado. Gràcies a tots ells i gràcies pel vostre treball i dedicació que han fet possible la transformació positiva d'aquesta ciutat. Gràcies també als regidors que han fet oposició en aquests 8 anys. He tingut moments molt durs i complicats, però em quedo amb les coses bones d'aquesta experiència. Els moments difícils m'han servit per ser més fort i ser més resilient. La discrepància m'ha ajudat a posar-me més en la pell de l'altre, haver de parlar amb persones que pensen molt diferent, una i altra vegada, buscant el consens. M'han ajudat a aprendre a negociar, a saber ser generós, a saber cedir quan ha calgut. La funció de control de l'oposició és necessària i imprescindible, sempre que es faci amb respecte. I a mi personalment m'ha fet créixer com a polític, però sobretot com a persona. Gràcies, doncs, als regidors de l'oposició per ajudar-me a veure que algunes coses calia millorar-les, que potser algun projecte o iniciativa es podia haver fet millor o d'una altra manera, que algun aspecte potser el teníem aparcat i calia treballar-hi per posar-hi solució, per ajudar-nos a veure que algun projecte que pensàvem que no era prioritari potser ho era. Amb tot el respecte del món per tots, deixeu-me destacar la tasca d'oposició del Jordi Pons. Penso que has estat un bon regidor. I des de la discrepància en molts aspectes, però també des de la coincidència en molts altres, jo diria que més dels que la gent es pensa, et volia agrair el teu treball i el teu to respectuós que has tingut, com també l'han tingut la resta de companys. Estic content d'aquell projecte Cervera que em feia referència també el Jaume, en el que vam coincidir també amb el Jordi i amb el Jaume, i que penso que ha donat molts fruits. Per tant, voldria donar les gràcies a aquesta iniciativa, a tota la gent que va formar-hi part. Voldria donar les gràcies també a tots els treballadors municipals, a tots ells, sense excepció. Sé que treballar amb mi no ha estat gens fàcil. Les persones hiperactives i creatives sovint ho posem complicat. Sabeu que quan hi ha un projecte en el que hi crec, no tiro mai la tovallola i lluito fins a l'extenuació. Sé que des del primer dia vaig posar un ritme molt fort i que això en alguns moments ha pogut tensionar l'equip, tant treballadors com regidors, i en soc conscient i per això us demano disculpes. Però vosaltres heu respost, heu pencat molt. La vostra tasca ha estat vital per fer realitat tots els projectes que hem tirat endavant i em sento molt orgullós i agraït d'aquest equip. Si em permeteu, voldria dedicar unes paraules especials a l'Estela i a la Iolanda, amb les que hem compartit encara més temps i experiències. Gràcies a elles per la vostra paciència i per la vostra professionalitat. Ha estat intens, molt intens. Hem compartit moments molt durs, però també moments divertits i personalment penso que ens hem ajudat uns als altres. Us aprecio moltíssim i us trobaré a faltar. Una abraçada enorme a la brigada. Sou uns cracs. Uns cracs. Crec que alguns de vosaltres també en trobareu a faltar. Segur. Trobareu a faltar els whatsapps del tossut de l'alcalde dient que hi ha un banc que està trencat, que hi ha una branca que ha envaït la vorera i molesta els vianants o que la gespa del portalet no està ben regada. Us aprecio molt. Feu una feina increïble, com l'ha fet també la resta de companys vostres, amb totes les àrees de la paeria, turisme, promoció econòmica, serveis tècnics, serveis socials, amb els temps que hem estat vivint, esports, ensenyament, habitatge, cementiri, festes, secretaria, intervenció, atenció al públic, museu, biblioteca, arxiu, noves tecnologies, comunicació, policia local, recaptació, cultura. Gràcies a la gent de la cultura per la feina que estan fent en aquesta capitalitat. Gràcies al Dani, abans d'estar aquí, no sé si ha sortit, però el Dani, vosaltres no ho sabeu, però de quan en quan em ve a veure, em fa una abraçada i em dona una magdalena o una galeta. Això no sabeu el preu, sobretot l'abraçada, és impagable. Gràcies a la Neus i a la Sílvia, perquè han estat el meu àngel de la guarda. I a la Marga, que ha estat també un àngel de la guarda amb un cor molt gran. Us aprecio molt i us valoro. Prego a tothom a qui hagi pogut decebre que em disculpeu. Segur que m'he equivocat moltes vegades perquè ens ha tocat prendre moltes decisions, però sempre s'ha actuat des de l'honestetat i la millor de les intencions i sempre amb l'únic objectiu de fer millor, tot el millor per Cervera. Gràcies al meu partit, que en el seu moment va confiar en mi per liderar aquest projecte. Dins del partit he fet amistats com el conseller Josep Rull i Lluís Puig. Una abraçada per ells, això també no té preu.
gràcies a la gent de la llista, que amb dos campanyes electorals m'han fet també costat. Gràcies a altres companys alcaldes i alcaldesses de diferents partits polítics i de diferents ciutats amb els que hem compartit inquietuds i hem establert també complicitats. Gràcies a la Generalitat, a la Diputació, per donar suport a tants i tants projectes que hem pogut impulsar i que ara són una realitat. Gràcies als alcaldes que he tingut, que m'han precedit en democràcia, en Joan Salat, el Ramon Balcells, el Joan Miquel Camacho, en Salvador Bordes i en Joan Valldaura, així com a la resta de paers que han passat per aquesta casa. Ells també han treballat i molt per fer una Cervera millor. Agraïments als periodistes i mitjans de comunicació amb els que hem compartit molts moments i que ens han ajudat a explicar i comunicar els projectes i iniciatives que hem portat a terme. No sé si hi ha per aquí algun periodista que em truqui els dijous, potser algun dia se li escape i em torni a trucar, la teva trucada serà més que benvinguda. I et dono les gràcies, Javi, per la teva feina i per com estives Cervera i la Segarra. Gràcies a la vida per la sort que he tingut en tenir la Carla, la Carleta, que no volia que plegués, que ella volia que jo sigui fent d'alcalde, però ara ella ja sap que a partir d'ara tindré més temps per estar amb ella i això la fa feliç. Carla, t'estimo moltíssim. Haver estat tants anys, aquests anys, com a PENCAP ha estat un gran honor i també hem hagut moments de tot i per tant vull donar les gràcies a totes les persones que m'estimen i que les han passat de tots colors, segurament tant o pitjor que jo. Volíem transformar Cervera, donar-li color, pujar-li l'autoestima, fer-la líder en molts àmbits, fer-li la ciutat una bona sacsejada i crec que ho hem aconseguit. Cervera és una ciutat amb moltíssimes capacitats i me'n sento orgullós. M'he buidat, ho he donat absolutament tot per Cervera i me l'he jugat fins al límit per Catalunya. Potser algun dia podré explicar-ne algun detall que ara és preferible no revelar, per raons òbvies. Fa una mica més d'un any vaig anunciar que no em tornaria a presentar perquè no era feliç fent política. L'alliberament que vaig tenir fent-ho públic i les mostres de suport i coneixement que he rebut des de llavors han fet que aquest darrer any hagi tornat a ser feliç, molt feliç, fent política i això ha estat un regal. M'ha tocat fer de tot, he tocat campanes, he portat gegants, he pintat carrosses de reis, he pintat bancs, he gestionat la retirada de dos bombes de la Guerra Civil per dos vegades, he fet d'actor a la nit del Teatre Viu, he perseguit una ovella des dels semàfors a Cal Racó, he anat més vegades a missa de les que mai m'hagués imaginat, he somiat que repartia urnes a dalt al castell, i he somiat que les amagava a la cripta de Santa Maria. He fet discursos en català, en castellà, en anglès, en francès, en italià, en malià, en àrab. He rebut presidents, he rebut consellers, presidents de la Diputació, alcaldes, directors generals, campions del món, reis d'Orient. He rebut bisbes, he fet enfadabisbes, he rebut veïns, he rebut infants, i això ha estat fantàstic, ha estat un no parar. Des de la serenitat amb què he vist aquest moment he de dir que em sento feliç d'haver pres la decisió correcta. Els lideratges s'han de renovar abans que es pugui caure en la monotonia i es facin les coses per inèrcia. Prego a tothom, ho he dit altres vegades, ho prego de tot cor, que ajudem a la propera paera o paer en cap. Ajudem-la, ajudem-lo, fem-li costat, empatitzem amb ella o ell en benefici de Cervera. El meu successor o successora ha de saber que estaré a la seva total i absoluta disposició per ajudar-lo el que convingui. Em sento molt, molt afortunat d'haver viscut una experiència tan fantàstica com aquesta. I amb el record sempre present de les preses i presos polítics, exiliades i exiliats polítics, catalans, m'acomiado de tots vosaltres, fins sempre. Visca Cervera i visca Catalunya Lliure. Thank you.